Un rei molt tossut. Text de Montse Balada. Il·lustracions de Pep Boatella. En Tolot era el rei més tossut del món. Quan les coses no sortien com ell volia, s'empipava tant que acabava estirant-se els cabells i llançant per la finestra tot el que trobava al davant. Una vegada va llançar la seva corona, però el pitjor de tot era que si algú li portava la contrària, el tancava a la presó. Una vegada va tocar l'aigua del riu i, tot alterat, va exclamar: Aquesta aigua és calenta! Ordeno que cada dia hi tirin 1000 glaçons per refredar-la. Majestat, però si l'aigua del riu és ben freda. En sentir que els consellers no li donaven la raó, els va tancar tots a la presó. A Palau, les coses cada dia anaven pitjor. El sucre és salat. Els pèsols són quadrats. La xocolata no embruta. Els cuiners no li van donar la raó i en Tolot els va tancar tots a la presó. Un matí, la reina es va atrevir a corregir-lo. Reiet, aquest ocell no és una gavina, és una cadernera. En sentir que no li donava la raó, també la va tancar a la presó. Un bon dia, en Tolot es va llevar més tossut que mai. Vull que em porteu rocs que parlin. Manà als seus soldats. Majestat, els rocs no parlen. Li van respondre. En sentir-ho, el rei es va enfadar tant que va llançar el gat reial per la finestra. I tot seguit digué: Sí que hi ha rocs que parlen. I ordeno que me'n porteu. Si no, us tancaré a la presó. Aquells homes havien de fer tot el que podien per trobar un d'aquells rocs. Encara que fos petit, encara que parlés ben fluix. Quan ja estaven a punt de marxar, una nena molt espavilada els va dir: Tinc una idea per escarmentar el rei. Aneu i dieu-li que heu trobat els rocs parlants, que l'esperen impacients a la plaça Major. Jo faré la resta. Dit i fet. Mentre al mig de la plaça la nena feia una gran muntanya de pedres, els homes van presentar-se davant del rei. Majestat, portem molt bones notícies. Hem trobat els rocs parlants. El món n'és ple. Ui, que en teníeu de raó.
Ho sabia! Ho sabia! Va dir en Tolot, mentre corria amunt i avall com una cabra embogida. Amb el seu millor vestit va marxar cap a la plaça i, davant de la multitud, va cridar: Hola, Rocs! Podríeu dir a tota aquesta gent que jo, el rei Tolot, sempre tinc raó? Això no és veritat! contestaren les pedres. El rei es va quedar ben parat i, empipat com mai a la vida, va respondre: Mireu, Rocs, si em porteu la contrària, us tancaré a la presó. No tens raó, rei tossut! Els rocs no parlen! Li van contestar. I tant que sí. Si no, amb qui estic parlant? Per sorpresa del sobirà, de darrere la muntanya de rocs va sortir la nena espavilada i tota la gent va esclatar a riure. Però no tenint-ne prou, el rei tossut va dir: Doncs estic segur que hi ha rocs que parlen. I per poder demostrar-ho, jo mateix aniré a buscar-los. Perquè jo, el rei Tolot, sempre tinc raó. El rei va marxar i mai més no va tornar. Diuen que el van veure ben sol, preguntant a tots els rocs del camí si algun sabia parlar. La presó del castell es va obrir i tothom va quedar en llibertat. Des d'aleshores, quan algú és massa tossut, sempre li diem: Ets més tossut que en Tolot del Roc Mut. Adeu.